Sí, gràcies. Ric. Digui. Lluna Bàrbara! No sóc jo. Perdoni. Sóc l'Amadeu, el fill del veí de dalt. Esperi que vaig a buscar la Bàrbara. No, si jo aquí vull parlar amb el senyor Vilallarga. Doncs em sembla que en aquest moment no és a casa. D'això... No hi haurà cap poli per aquí, oi? Poli? No, jo no he fet res. Millor. Aquesta senyora estarà de mi dels meus pobres fins als nassos. Per cert, no hi haurà per aquí pas algun diari, oi? Un diari? Oh, sí, un diari, des d'avui, del Marca, l'ABC, d'aquest diari. Digue-li que no. Doncs no. Millor. Miri, digui-li que ha trucat el senyor... Si veu el senyor Vilallarga, li diu que ha trucat el senyor Grana. Grana? Blau Grana. I li diu que les coses per la granja no van massa bé. Aquí tenim. Flipa. Per telèfon. No he contestat. Gràcies. Qui era? No sé, m'ha dit que vostè estava fins als pebrots del senyor Grana. Era ell. No he acabat d'entendre què volia. És un poll d'esquena. Rep moltes trucades d'aquest estil? Només les d'aquest tal grana. I intenta per tots els mitjans desfer-se de 2 tones i mitges de pebrots. Oh, podríem fer més batxo. Volia que li digués que les coses per la granja no van gaire bé. A mi el capdavant del negoci no m'ho estranya. El seu marit és pagès? Sí està. Doncs nosaltres fem primer de batxillerat. Gràcies pel pastís. I si vols venir a la festa ja ho saps. Espereu que us ajudo. Suggereixo que et fiquis en les escalofies. Hola, boi. Collons, hola, sí. Perdoni, però la porta era oberta. Sí? Em dic Mala Garriga i soc caporal d'investigació. De Vilafranca? No, de la comissaria de Vilanova. De Vilanova? Sí, voldria fer alguna comprovació. Vinc a visita semioficial. Que bé. És en relació al seu nom, senyor Vilallarga. Sí. Què? És una coincidència molt grandiosa que l'altre senyor Vilallarga també sigui taxista. Sí, increïble. Però esclar, ell viu a Vilanova. Precisament ara vinc de parlar amb ell. Quina casualitat. Estava segura que el sorprendria. Sí. I ara es preguntarà què hi faig ara aquí. Doncs sí. Voldria fer una comprovació de la causa de la seva ferida. Sí, pues... No, el cap. El cap. Ui, sí, el cap. Encara és que cicatritzo bé, però encara la tinc molt tendra. No m'estranya, perquè deu haver rebut un bon cop. És que ja sap com fan les catalanes, Les catalanes. Sí. Un company seu m'ha dit que era una valuosa peça de museu. M'està parlant del bolso o de l'àvia? Del bolso, de l'àvia, jo què sé. Miri, escolti, com comprendrà? Avui el que tinc ganes és de ficar-me al llit. A aquestes hores. Sí, avui és dimecres al matí. I avui toca sessió de vol amb la meva dona. Oh, Maria! Hola, què tal? Hola, sí, cap problema. No passa res. Molt bé. Mira, estava escrivint una nota. Estimada Maria, tot tranquil. Et suggereixo que et fiquis aquí la resta del dia. Ens veurem tan bon punt pugui. Amb els meus millors desitjos, sempre teu. Esteve. Un moment. Ja li deia. Sí, d'acord, que no us he presentat. És la caporal d'investigació... Mala Garriga, de Vilanova. És de Vilanova? Sí, efectivament. Soc de la comissaria de Vilanova. Quatre passes d'aquí. Que ve per parlar d'alguna cosa del meu marit. Sí. Que li ha passat res. No, tot està correcte. No?
Qui vol un cafè? El meu marit, on és? Sí, d'això... Esteve? L'Esteve és a l'escola. Què? Sí, li he posat una bosseta de crispetes a la motxilla i l'he enxufat cap a l'autobús. Què dius? Què et passa ara, tu? No, que sí, jo estic perfectament. I així vostè ja se'n va tota contenta, eh? Sí, ara estic contenta. Ha arribat a bé. A bé. A mi, volia parlar amb mi, eh? Volia parlar amb mi, què passa, eh? La gent parlant s'entén, eh? I volia parlar. Calla! Cony! Ai, Maria, jo només volia ajudar. Doncs no ajudis tant. D'acord, és aviam, no és d'avui. És aquest el que esteu aquí. Sí. I la foto, què surt? Primera plana. Ah, primera plana. Ja no queden dones com el seu. La foto més horrorosa, tu. Jo gairebé no sé jo, i en Joan gairebé ni s'hi veu. No? Ningú, deixa'm veure. Tu porta el diari. Sí, pot. Porta el diari. Esteve, dona el diari. Sí, Deixa'm veure la foto bé. que estan enganxats. Carme, creu-ho. No sabem què vols. Ah, no, perdona. Res. De què parlàvem? Casa. No, però és una bona idea. Un cafetó, eh? Esteve. No em Es pot saber què et passa? Oh, sí, mira, res, jo estic perfectament. Estic molt bé. Esteve? Ah, no, a mi no em diguis carinyo. L'Esteve. A mi no em diguis carinyo. Perdoni, però és que avui he tingut un dia fatal. Esteve? L'Esteve és a l'escola. Què? Que no tornarà fins que acabin les classes si no el castiguen altre cop. Però es pot saber què cony m'estàs dient? Que m'esteu amagant alguna cosa. No. Calla, cony, ja! Però si no veia, només vull ajudar. No mereix. Mira, el cas va fer pujar cap dalt, ara mateix! No em mereixo que em parlis amb aquest to! Serà millor que me'n vagi jo. Aquest és un tema molt, molt particular. Vostè es queda cap dalt. Marxi, que vostè ja no